¿Están grabant ja? Està vist ja? Hem quedat en estos ahí al local nou que hemos deixat l'Ajuntament i anem a fer una sorpresa perquè no saben que estem fent el documental. ¿Qué hacías? ¿Dónde estabas? Es raro que tú pases tan tarde, ¿Qué es eso? He portat una càmera perquè mos faci una càmera perquè mos faci el documental. ¿Y no crees que habrías de avisar, loco? No sé, jo crec que és una bona idea. Que no sàpiga mal, no és per vosaltres. Només és que mos hauria d'haver avisat. Bueno, vaig deixar les coses i comencem, no? Sí, sí. Ah, vale. Doncs els inicis de Nastu Films van ser un poc estranys. Estàvem un dia així avorrits, vam començar a gravar i va sorgir Poemetas. Què? Què t'ha dit això? A veure, és normal, ell encara no ho sap, però quan vam començar no està dins del grup. El primer que vam fer era Power Party Rangers. Que com va anar? Pues, bé, va així perquè ens van preguntar si estaríem lo suficientment mal del cap com per fer alguna cosa de l'estil i mira, tenim Enric que ajuda bastant. Hola, és que... Cállate, mi Ferrero Rocher. De fet, no seríem res si no fos per la meva creativitat. A veure, sí que és cert que Pometas no està malament. Podria ser millorable, vull dir. No estava jo, saps? Però bueno, de la nostra primera etapa tenim coses molt interessants, com Budokai Tenkaichi Dynasty, que, per cert, va ser jo. ¡Cuadrato no X! ¡Cuadrato no X! Què? Com han anat en estos? Perdona, no faré més preguntes. Alejandro, ¿nos diràs això avui o quan? Hòstia, sí, clar, ja ni m'he recordat. La qüestió és que he estat pensant en fer un projecte nou sobre gossiers, posant sampacutors així gordíssims, però de tamany d'un camió espectacular. Alejandro sempre li ha molat això de demanar. Sí, normalment vol tirar projectes seus que són bastant... Que són una puta merda, home, una puta merda! Me fan suar més que una pizza de Pues la qüestió és que al final està en Rick que salta damunt del cavall de Sofondo i se'n va a mirar cap a l'horitzó, així està guapo. Què passa? No. Però una bona idea, si... Exacte, no? Xavier, tu veus? Ja vam parlar, Alejandro, no cal encaixar. Però... Mira, Alejandro, que no, tío. Ya está. No insistisques? No. Fem una cosa. Votem? Sí, dale.
Toma, xupat-la! Bueno, la qüestió és que necessitàvem un espai i l'Ajuntament ens va deixar la sala de concerts. Bueno, el problema és que a vegades tenim soundtracks, però mira, d'un per l'altre. Aprofitem i anem baix al local dels jubilats a robar cafè. No, la veritat és que no. Però has de jugar bé les teves casetes, tio. Vull dir, és com els xareus. Tu no has vist els xareus com festegen? Això tampoc és el cas, perquè tampoc calia. Xa! Home, Xa! t'ha vingut tot fred. Ah, claro. Oh, sorry!